Estem en un entorn diferent avui, hem sortit del que és Nou Sardenya, Àliga, per parlar una mica de l'actualitat més recent vostra. Com esteu vivint sobretot aquesta pretemporada, aquesta nova temporada de tercera RFEF, amb rivals a pretemporada durs com el Sabadell, per exemple, què em podeu dir? Doncs ja amb ganes de que comenci la Lliga, que s'està fent una miqueta llarga la pretemporada. Al final són moltes setmanes que bé, sí que vam tenir competició amb la Copa Catalunya, però al final el jugador el que vol és jugar per punts, que és la Lliga, i ja per sort ja falten pocs dies i hi ha ganes ja que arribi aquest dia a Castelldefels i poder també estrenar-nos al Nou Sardenya, que estem ja impacients. Com va ser aquest inici de pretemporada? Perquè ja vau començar directament amb Copa Catalunya, per tant era amistós preparatori, però ja era competició. Ho vau notar, no? Com vau viure aquell primer partit? Sí que és cert. A nivell de preparació física sí que a nivell de cos tècnic va tenir problemes, perquè al final només podia fer 5 canvis, la plantilla de 22, al començament de pretemporades per carregar piles, per agafar minuts, i no podies distribuir aquests minuts com haguessis desitjat d'inici, però bueno, millor competir per alguna cosa que no jugar amistosos, no? En el meu parer, però jo crec que l'equip va estar bé, va ser competitiu i bueno, van donar la cara als 2 partits de Copa Catalunya. Una llàstima no poder continuar en aquesta competició que tant s'agrada, però bueno, al final jo crec que a nivell de preparació física potser inclús és una mica millor, no? A nivell de carregar piles i distribuir minuts. Després us vull preguntar, ara que ja ha passat unes setmanes de pretemporada i està a punt de començar la Lliga, com esteu veient la plantilla? Nou fitxatges, també cohesió de vestuari i com són les sensacions d'aquest estiu, en aquest cas? Sobretot amb moltes ganes. Els jugadors que han vingut ens estan demostrant que estan amb moltíssima il·lusió d'estar al club i els que hem renovat, que som pràcticament el 50%, clar, hem renovat perquè el que volíem era continuar amb l'Europa i portar-ho de nou a la segona ref, que bé, que ja sabem que fa un parell de mesos ens va tocar perdre la categoria i ja tenim moltes ganes de lluitar per tornar a recuperar-la. I en aquest inici de pretemporada com està sent també amb Sanabra? Perquè ja l'any passat amb el juvenil A se'l veia un entrenador molt intens. Com esteu vivint també aquesta intensitat o ha baixat una mica amb vosaltres? No, continua igual, continua igual. Ells encara igual amb els joves que amb els més grans, no? Sí que és cert que ve amb sàvia nova, ve amb moltes ganes i això també es nota i ho demostra i t'ho transmet, no? I aquestes ganes també el jugador les rep i ho transmet també en el sentit d'intentar ajudar i intentar aprendre el més aviat possible per agafar la seva metodologia o la seva idea de joc que el més aviat l'agafis millor per l'equip, no? Però content de les ganes que hi mostra i com l'equip l'està rebent. I vosaltres què? Esteu notant molt el ritme? Clar, cada any és un any menys, com esteu encarant al final el que és aquesta temporada? Bé, nosaltres estem bé, ja són molts anys, però venint d'una categoria molt exigent com era aquesta segona ref amb equips pràcticament professionals, la gran majoria, i bé, vam aguantar bé, encara que els resultats no van acompanyar, però que físicament vam aguantar bé, seguim bé i per això hem continuat i el club també ha volgut comptar amb nosaltres perquè creiem que podem encara aportar molt a l'Europa. Si us sembla, aquesta entrevista no només l'hem fet al Departament de Comunicació, sinó que també ens han enviat moltes preguntes. Anem intercalant alguna pregunta que ens han anat enviant per Instagram i Twitter també, i així aneu responent. Jo us preguntava per totes aquestes temporades que heu viscut, que cada any és un menys, no? Per Instagram, Martí Pau Villares ens pregunta, després de tants anys i temporades viscudes, què segueix significant l'Europa per vosaltres? Doncs al final sí, continuar estant de temps al mateix club i al voltant d'aquesta història o aquest entorn com és l'Europa, Gràcia i a la Villa, jo crec que és perquè té una cosa especial, no? Al final, per molt que t'ho diguin, si no estàs dins no ho sents, no? I sí que això és el primer que intentem fer saber a la gent nova que ve, fer saber a la gent, com aquest any dels fitxatges, que és diferent, no? Tothom vol guanyar l'Europa, tothom vol guanyar l'Europa al Nou Sardenya, i aquesta especial importància que té el club, aquesta, no sé si és ser diferent o aquesta manera de fer o valors o el que sigui, però sí que és cert que quan estàs a dins ho notes i ho intentes transmetre als que portem més temps als que porten menys, no?
i aquesta sensació és la que nosaltres intentem mantenir i que estigui vigent al vestidor, perquè crec que és molt important i és un toc diferencial amb la resta d'equips, no, de la categoria. Sí, és el sentiment de pertinença, no? Que ja quan portes una sèrie d'anys en el mateix lloc, si et sents identificat i comparteixes els valors i veus que et sents com a casa, et sents estimat i tu també és recíproc el que dones, intentes també inculcar els nous perquè continuïn també molts anys. Hem tingut molts jugadors que han tirat força anys amb nosaltres i aquesta és la idea, que no sigui un club que vingui un jugador que marxi a un altre lloc, sinó que es quedi també perquè senti els colors i així jo crec que encara poden sortir millor les coses. Vosaltres que sou aquí dues institucions principalment, quina força teniu al vestuari per fer també aquesta pinya, això de quedeu-vos aquí, que aquí l'Europa és especial, perquè entenc també que afició, club, idiosincràsia, però el vestidor és la part més important de tot el procés. Sí, en aquest sentit, sobre aquest tema jo crec que és més a l'estiu, al mes de juny, quan acaba la temporada, que molts companys rebren ofertes i potser poden pensar a veure si donen el salt o poden canviar de club. Aquí és una mica també la nostra tasca d'intentar convèncer, no has de vendre cap fum, sinó explicar la realitat, que millor que l'Europa a tercera divisió no estarà enlloc, i a no ser que sigui un equip de superior categoria amb cara i ulls, per canviar pràcticament d'igual per igual, nosaltres pensem que s'han de quedar a l'Europa, sempre i quan ells tinguin les ganes, la motivació, la il·lusió de seguir creixent el club i portar, en aquest cas, a categories més altes, perquè per això estem, no estem per jugar i punts, sinó a l'Europa hi ha molta exigència i és la que intentem transmetre al jugador que es vulgui quedar, que la tingui també, perquè així entre tots sumarem més. Sí, per tant no sou ogros com a capitans, sou més d'acollir. Tenim la feina fàcil de que tothom vol jugar a l'Europa, al final és un club que sempre has volgut jugar, o quan vam arribar tant Àlex com jo fa 10 o 15 anys aquí al club, nosaltres estimàvem i volíem jugar aquí perquè era un club històric, tu el veies des de fora i et feia, hosti, potser algun dia jugaré a Europa, no? I quan ho aconsegueixes, al final tothom jo crec que té aquest pensament de poder intentar jugar a un club com aquest i per què no, intentar ajudar-li en el sentit de que la seva adaptació sigui el més ràpid possible amb gent que ja portem més temps aquí, no? Això sí que podem ajudar una mica més que en altres clubs. Va, doncs us tiro una altra pregunta, en aquest cas és de Liam723, un usuari d'Instagram, que ens diu: qui és el millor jugador que heu vist passar pel Nou Sardenya? Ara parlaves dels 10-15 anys que porteu aquí, doncs a mullar-vos. Jo recordo encara la final de la Copa Catalunya, quan el Girona aquell de segona de Machín... Tu dius en contra? Bueno, ens pregunta millor jugador que heu vist passar. El Nou Sardenya. Sí, passar. Jo recordo aquella, la final de la Copa Catalunya amb el Girona de Machín, que estava per pujar a primera i estava davanter Mata, que després va anar al Valladolid, està al Getafe, hi havia molta gent que havien viscut del futbol i encara ho fan, no? Adama Traoré. Adama Traoré a semis final de la Copa Catalunya. Quarts de final, crec que era la Copa Catalunya 3-0, amb Adama Traoré que va jugar, amb el Barça B que estava a segona A i els vam poder guanyar i al final tampoc hem pogut jugar amb Miquel San José, a Morevieta, a la Copa del Rei. I de l'Europa, si us haguéssiu de jugar... I de l'Europa? A l'Europa hem tingut, jo almenys l'Alberto no estava encara, amb Xavi Roca, que Villarreal molts anys a primera divisió. Sí, referents com Dalmas, que estava un històric del futbol català, en el seu moment també Nesta, hi havia jugadors que havien fet molta trajectòria al futbol català, que sempre l'havies sentit i al final jugar, com no has pogut jugar amb Capella i companyia, però era una mica el més semblant dels jugadors històrics del club, que feia gràcia estar amb ells o poder compartir vestidor o aquestes estonetes, no? I després ens pregunta Lucio Soviet Estel si es pot viure del futbol a la vostra categoria. Es pot... No cal que digueu xifres, No, és difícil. Poder viure es pot viure, hi ha gent a la nostra categoria que viu d'això. De fet, molta gent només es dedica al futbol. Clar, després està de quina forma vius, per dir-ho d'alguna manera. Si amb poc o molt, cadascú ja sap què és el que vol a la seva vida, si prosperar més a nivell laboral o intentar jugar-se-la al futbol, que és completament lícit i hi ha gent que li surt bé i acaba guanyant molts diners. Si es pot viure,
hi ha gent que sí que viu del Però futbol. durant l'etapa que jugues. No, sí, clar, sí, lògicament, durant l'etapa que a nivell jugues. d'estalviar és molt difícil i sí que és cert que al final tu intentes que tothom tingui el seu plan B a nivell d'estudis, a nivell de formar-se alguna cosa, que aquest sí és l'entorn ideal. No? Si tu estàs estudiant i jugant és un entorn ideal perquè tu al final tens l'ajuda tant de casa quan estàs estudiant com l'ajuda del futbol, però sí que és cert que pots viure sí, o pots malviure també, no saps ben bé quina és la que seria la més encertada, però sí, hi ha gent, jugadors, perfils més, diguem-ne, més elevats que sí que estan més ben mirats a nivell retributiu i altres que al final la categoria marca una mica també, suposo, els pressupostos dels clubs. Hi ha molts clubs que és molt difícil viure d'això. Perquè vosaltres com porteu aquesta dualitat feina-futbol? O sigui, és fàcil, és difícil, també teniu família. Com és compaginar tot i que tot surti bé? Fàcil no és. El que passa que ja estem acostumats. La nostra vida des de fa, en el meu cas, 10 anys i Alberto segurament també, doncs ja hem fet de dilluns a divendres treballar durant el dia, entrenar per la nit. I clar, això quan jugues contra equips que es dediquen a entrenar pel matí, a la tercera ja en un parell, però l'any passat era el 95%, que es dediquen només a això i per la tarda es dediquen a descansar, doncs no és la mateixa ritme de vida que porta una amb l'altra. I després hi ha feines i feines, hi ha feines més dures que d'altres, però nosaltres ja estem acostumats i a tercera divisió també és més habitual que els jugadors treballin durant el dia i per la nit ja a hores intempestives arribes a casa a les 11 i el que viu fora de Barcelona potser encara més tard. Perquè tu sí que estàs entrenant o t'estàs introduint, tu Àlex, que ho veus amb bons ulls això o no? Quan et retiris. Sí. Tant de bo vindrà molt, però... La idea és seguir vinculat al futbol. A mi sí que ser entrenador m'agradaria, ho tinc en ment. Estic també traient el carnet, però espero que encara quedin molts anys. Podríem veure una dupla Alberto-Àlex? Tant de bo sigui molt tard, perquè això significaria que l'Àlex encara continua, no? Sí que és cert que la meva sensació d'arribar al final és més a prop, està clar, però sí, continuar vinculat al món del futbol, com diu l'Àlex, jo crec que portem des de que teníem 5 anys potser lligats al futbol sense parar, que tu has dit no molt sacrificat, però ho fas amb molt de gust, no? Al final és més tema a casa com ho portes, en el sentit de que la dona, la nòvia, els pares, la mare, els amics, no tens el cap de setmana, ara fills també. O sigui, al final aquesta conciliació laboral és més complicada si tens a sobre el tema futbol, però bueno, sacrificat però amb gust. Al final fas una cosa que t'agrada, que t'estima i que ho portes des de molt petit, no? I això és super bonic al final, perquè al final fas el que tu vols i el que tu agrada i això... Si no ens encantés, sí. Amb 34 i 36 doncs encara... Sí, tenim molts companys de fet que ho van deixar molt aviat perquè potser a nivell de conciliar laboral o família era més difícil. Tenim d'altres companys que es queden solteros perquè al final la dona no aguanta, la nòvia diu mira jo no aguanto el futbol i econòmicament tampoc et dona tant com per millor sacrificar caps de setmana, sacrificar... Sí, arribar a les 10-11 de la nit cada dia és complicat al final a nivell de compaginar-ho, però sí, contents i ja et dic, si estem aquí en l'edat que tenim és perquè ens agrada i perquè traiem el suc de tots els moments. Clar, ara estàveu parlant de compaginar-ho, entenc que aquesta temporada de tercera RFF serà més fàcil compaginar vida personal en futbol. Us vull preguntar també, ara que han passat uns mesos, un estiu de per mig, heu pogut descansar, com valoreu la temporada passada a segona RFF? Més enllà del resultat, que ara hi entrarem, però tot el que vau viure l'any passat. Creiem que va ser una temporada en la que vam aprendre molt, en tots els sentits. Ens va tocar viatjar cada 15 dies quan mai ho havíem fet, vam jugar a estadis brutals, com los Pajaritos, ja sobreguanyant. Vam viure moments com la Copa del Rei, que va ser increïble el que es va viure al Nou Sardenya, i totes les experiències jugant contra equips de moltíssim nivell, contra jugadors de moltíssim nivell, i vam donar la cara fins al final, encara que a falta de poques jornades ja vam perdre la categoria, però l'equip sempre va sortir amb l'objectiu de guanyar i revertir la situació que es va complicar, i crec que la resposta és que vam aprendre moltíssim de tot. Sí, i en ràbia, no? En ràbia també perquè al final tu veies que l'equip podia aconseguir-ho, tenia equip per poder mantenir la categoria i per una cosa o una altra per nivell
tant d'uns com d'uns altres no va sortir bé les coses i per això una mica amb la ràbia aquesta, no? De dir, hosti, per què no estem aquest any encara, no? Quan d'altres equips que van pujar amb tu, doncs, l'any anterior sento millor perquè vas guanyar la Lliga, doncs sí que s'havien quedat i tu deies, i per què jo no? Doncs bueno, per coses del futbol. Us dic que al final aquesta és una de les qüestions que més interessa a Espartat a xarxes i hem intentat aglutinar totes les preguntes que ens han arribat en una per intentar fer-ho més directe. I és a Twitter, Escapulat, que és @jgarrix, pregunta realment saber els motius del descens, perquè hem sentit més o menys el president, però ells no estaven dins o sigui, el president no estava dins del vestidor, vosaltres sí. Com ho vau viure vosaltres? És això, no? El Víctor al final ja va parlar, ja va explicar, però vosaltres no heu tingut encara aquesta oportunitat potser d'explayar-vos més. No, quan tu perds la categoria, sigui a qualsevol tipus d'esport o divisió en aquest cas, és perquè fas una sèrie de coses malament. Això no hi ha cap equip que baixi de categoria i ho hagi fet tot bé. I doncs, quan fas coses malament, tant dins del camp, fora, és un conjunt d'acúmul de coses que després els resultats del camp tampoc van acompanyant una sèrie de partits consecutius que es va complicar al començar l'any, després va ser després del Nadal aproximadament, doncs ja ens vam ficar allà baix i ja no vam sortir. Anàvem competint contra tots els equips, però després petits detalls sempre queien per la banda del rival i quan entres en una sèrie de mals resultats també l'energia fa que sigui tot més negatiu i una rere l'altra i és difícil sortir d'una mala situació i això és que es pot veure a la primera divisió, a l'equip que es fica baix li costa moltíssim sortir i això passa a tot arreu i ens va passar a nosaltres. Perquè aquí com a capitans com ho gestioneu això? O sigui, és a dir, quan et veus en el pou que perds una setmana, perds una altra, quin és el missatge que envies a vestidor perquè al final també les teves frustracions les portes per dins, diguéssim, perquè el vestuari no ho vegi, no? Sí, i tant, intentes que la reacció de l'equip sigui el més aviat possible, no? Al final el canvi de tendència de resultats negatius és difícil, però tu intentes que arribi la primera victòria per canviar-ho, no? Sí que és cert que en trams de la temporada vam aconseguir i sí que és cert que en molts, com diu l'Àlex, si tu has fet coses malament, al final no costa treure una mica de la situació de negativitat que està a l'entorn, tant dins com fora, i al final això ens va fer una mica més gran que el que vam poder fer nosaltres, no? Sí que és cert que no vam estar bé en molts sentits tant esportiu com institucional i sí que és cert que, com diu l'Àlex, no s'ha d'aprendre d'això perquè al final el club ha de tornar on va estar l'any passat i no es mereix, no? Noteu la pressió aquest any d'haver de pujar sí o sí? Bueno, l'hem tinguda sempre, El club, jo, els 14 anys que porto aquí, sempre aquesta run que hem de pujar l'hem tingut i al final, no sé si portem 5 o 6 play-off, portem l'ascens, el campionat, i al final el club ha d'estar sempre a tercera divisió i ha de ser un dels candidats a pujar. Això no podem enganyar nosaltres mateixos, ni els que venen a la plantilla ni els fitxatges nous, no? Al final saben on van i per què lluitem. Sí que és cert que n'hi ha molts rivals molt difícils aquesta temporada, tenim equips contraris que al final s'han reforçat molt bé, que tenen pressupostos elevats o importants a la categoria i serà una tercera bonica però també difícil, no? També s'ha de ser conscient on estem i com arribem aquí, no? Saps una última pregunta dels usuaris de Twitter, en aquest cas és Escapulat Lat, que ens diu amb quin record es queden de l'afició del nostre club, d'Europa. Final Copa Catalunya, desplaçament massiu a Sòria, Copa del Rei i com han vist l'evolució del públic al Nou Sardenya en els últims anys. Aquí ja us deixo explayar-vos. Jo són molts moments, tots els play-off, per exemple, l'ambient que s'ha viscut al Nou Sardenya eren espectaculars i ja no només als play-offs, sinó a qualsevol partit important que sempre arribava aquell tram decisiu que necessitàvem guanyar sí o sí, l'afició sempre es volcava a nosaltres, els derbis amb el Sant Andreu sempre han sigut preciosos, Copa Catalunya, la final, va ser impensable. Sempre recordem que en el segon gol me'n recordo que és que el terra tremolava perquè estava tothom allà saltant i la Copa del Rei, que són ambients màgics
i que esperem que aquesta temporada doncs, també poder viure dies com aquests, perquè són els que fan afició realment i tenim molta gent coneguda que va venir aquell dia i ha seguit venint perquè diu que això no es viu a molts camps de primera divisió i per sort al Nou Sardenya ho vivim cada any i esperem doncs, que sigui moltes vegades i que podem seguir gaudint, perquè la nostra afició és a tercera divisió no hi ha cap com la nostra i a primera doncs, a molts els agradaria tenir una com la nostra. Sí, fa goig. Ser l'enveja tant de tercera com del futbol català al final és un privilegi per nosaltres, pels que juguem i pels que tenim aquest recolzament de l'afició i és un plaer que els últims anys ha sigut una borrada. No? És brutal veure tanta gent que es mou, tant els resultats positius com l'any passat que no va ser tan bon, que també la gent es mobilitzava, es recolzava igualment i l'ambient era increïble. I ja et dic, ser l'enveja del futbol català és agradable i és de remarcar que es continuï i que siguin en aquest sentit siguin acudint al Nou Sardenya i animant l'equip. O, per exemple, el dia que vam perdre el play-off allà a Badalona, l'any del Covid, amb el Terrassa, que perds el play-off i arribes al Nou Sardenya amb l'autocar i tens allà la teva afició doncs, esperant-te per donar ànims. Allà sempre comentem que va ser un dia doncs, que segurament vam fer un canvi de xip tots i l'any següent doncs, va venir l'ascens. I clar, tu vens a perdre un play-off que a l'altre lloc s'incendia qualsevol cosa i aquí al revés, van estar amb nosaltres i un any després vam poder-ho celebrar junts, no de la manera que ens hagués agradat perquè era l'any del Covid, però bueno, vam fer les nostres coses. Tenim oportunitat aquest any, no? Si no, la celebrar també, segur. Tant de bo. Poso la pressió a sobre. Tant de bo, l'agafem, però tant de bo puguem estar d'aquí un temps parlant del mateix i amb bones... Celebrar-ho com toca també i tota la pesca. Per acabar ja, us vull dir, esteu contents amb els vostres pisos, sí, no? Home, tenim companys que estan aquí, Déu-n'hi-do, estan molt contents, no han fet cap party, cap festa de jugadors encara estan allà. Però molt bé, molt contents. Haurem de passar-nos a provar-ho. Sí, tant. I us sona això? Ja que estem parlant de Solfing, us porta records, entenc? Sí. Va ser el dia de la Copa del Rei, amb la Morevieta, que estava al camp ple i feien el xivarri amb aquestes dos inflables i sí que la cançó estava tothom amb ell i tenim un bon record d'aquell dia. Bon debut de soroll, fer soroll des del primer dia. Fer soroll des del primer dia, sí senyor. Bé, nois, doncs estem a una localitat com és el Poblet, la Sagrada Família, per qui no conegui la nominació antiga. Aquí es va fundar l'Europa, aquí Solfing és d'aquí. Si us sembla, doncs anem a donar una volteta, a prendre alguna cosa. I tant, anem a fer les tapes, home. Sí. Molt bé. Va.